em dic Jordi, tinc 19 anys, soc de Sant Padó i soc el percussionista de Còdol. I el meu rol al grup és, en certs moments, aportar tempo, aportar ritme al que és Còdol, però en altres moments donar caos al caos que també és Còdol. Quan era petit, la meva mare m'intentava provar el piano, perquè ella és pianista, però suposo que es va adonar que això no portava a gaires llocs, i als 3 anys em van regalar una bateria d'aquestes de plàstic, i allà vaig començar a tocar. Va durar poc temps perquè era molt senzilla, no? Però després ja vaig començar a anar a l'escola de música i anar fent. Una cançó, farem saó de la bossa sorda. S'han acabat tardors i primaveres i els tarongers. Floreixen per febrer i puja la mar, que trenca les barreres i el temps que ens queda s'acaba, s'acaba, s'acaba. Gin tònic. Doncs si estigués viu m'agradaria molt sortir de festa, potser no, però prendre una copa i tenir una conversa amb Johann Sebastian Bach seria molt interessant. És difícil perquè, no sé, de tothom se'n pot aprendre alguna cosa, però per exemple d'una persona com Manolo Escobar o algun d'aquests penso que no tindríem gaire bona sintonia. Mòbil. Moltes claus. I la cartera. El que venia amb el mòbil, sense complicar-se. De mar en mar, de la raïs. Aviam. Qualitat de so excepcional. Un lloc tranquil, a l'aire lliure, si possible, que no faci tan fred com avui i això, sobretot, que corri l'aire. Bueno, no, estiraments, sempre molts estiraments, perquè si no llavors tenim problemes els percussionistes i els bateries amb això, però ritual, allò sagrat, cap. Pensar, no penso en res, suposo que és més que res tenir clara la teva actitud quan puja a l'escenari, no? Tant si són 15, com si són 20, com si són 5.000, doncs donar sempre el millor de tu mateix. Doncs seguint el consell del nostre mànager, el Pol Petit, penso que una flauta travessera seria algo trencador amb Còdol. Doncs Còdol, per mi, a part de ser una segona família, és una manera perfecta d'expressar els meus sentiments i les inquietuds que tenim tant individualment com a grup i que arribin al màxim de gent.